Si utilitzes molt el correu electrònic i reps molts missatges, segurament t'interessarà tenir-lo organitzat i no pas tot barrejat a la safata d'entrada. És per aquest motiu que existeix l'opció de crear i gestionar carpetes. Podem guardar els nostres missatges organitzats per temes o àmbits que nosaltres mateixos podem definir segons ens convingui. Per començar, només cal que accedim a l'opció Carpetes del menú superior de Webmail. Ens apareix la pantalla de gestió de les carpetes. A Crear carpeta, podem crear les carpetes que desitgem i que utilitzarem per organitzar el nostre correu. Per exemple, podem crear les carpetes Família, Feina i Amics. A Canviar nom d'una carpeta, podem canviar el títol de les carpetes que hàgim creat amb anterioritat. Només cal seleccionar la carpeta en qüestió, clicar sobre el botó Canviar nom, introduir els canvis i prémer Enviar. A Eliminar carpeta, podem esborrar aquelles carpetes que ja no desitgem. Únicament cal seleccionar la carpeta en qüestió del llistat, prémer Eliminar i confirmar el procés. Has de tenir present que si elimines una carpeta, també s'eliminaran tots els missatges que contingui aquesta. A donar-se de baixa, donar-se d'alta, podem fer invisibles o visibles les carpetes en els diferents menús. En aquest cas, no es tracta d'eliminar cap missatge ni carpeta, ja que sempre els podrem recuperar. Simplement es tracta de treure'ls dels menús perquè ja no les utilitzem i no volem que ens facin nosa. Per poder veure els canvis que realitzem en la gestió de les carpetes, caldrà que actualitzem o recarreguem la pàgina del navegador o que sortim i entrem de nou al Webmail. Fer ús de les carpetes és molt senzill. Només es tracta de moure els missatges des de la safata d'entrada o des d'una altra carpeta. Ho podem fer de diverses maneres. Si tenim els missatges llistats, com a la safata d'entrada, només cal seleccionar els missatges que volem moure, indicar la carpeta de destí en el desplegable superior i prem el botó Moure. Un cop realitzada l'acció, els missatges s'hauran desplaçat en la carpeta corresponent. En el cas que estiguem llegint un missatge i el volguéssim classificar, només ens cal anar a la part inferior, on trobem el desplegable per indicar la carpeta de destí i el botó Moure. Existeix una altra opció per classificar missatges en carpetes i que ens permet fer-ho d'una manera automatitzada. Es tracta del filtratge de missatges, que podrem configurar a través del menú Opcions, Filtres de missatges.